Hola, en este tutorial os voy a enseñar los días de la semana y los meses del año en catalán. Espero que os resulte muy útil. Els días de la setmana. El dilluns. Dilluns. El dimarts. Dimarts. El dimecres. Dimecres. El dijous. Dijous. El divendres. Divendres. El dissabte. Dissabte. El diumenge. Diumenge. Els mesos de l'any. El gener. Gener. El febrer. Febrer. El març. Març. L'abril. Abril. El maig. Maig. El juny. Juny. El juliol. Juliol. L'agost. Agost. El setembre. Setembre. L'octubre. Octubre. El novembre. Novembre. El desembre. Desembre.